d'aquestes dues parts. I ara ve el que també un centre públic que creiem que ha de fer, que és pagar els músics per la seva feina. I el trio que veureu ara, doncs, elles sí que, diguéssim, que tenen gratificada la seva feina, igual que tots els caps de cartell d'aquest cicle del Jazz a la Boca. Estem molt contents de tenir aquí el Superpower Trio de les WOM Trio. Les vaig veure en directe presentant el seu projecte al Mercat de Música de Vic i va ser impressionant. Bueno, algunes d'elles són veïnes del barri, quan eren molt jovenetes venien aquí a tocar amb blues d'esca i d'altres coses que feien, i és un lujazo que tornin i que ens ensenyin com han crescut i quina música fan. O sigui que, sisplau, rebeu amb un fort aplaudiment a les WOM Trio!
i benvinguts a Bocanol, perquè ja ha passat un concert a la mentida. Hem tingut l'escola Tritó fent la seva participació espectacular i els felicitem. Som WOM, som Clara Luna, Laia Fortià i Gemma Brier i ens fa molta il·lusió poder estar, per mi personalment, al barri i estar acompanyat de família i amics. Gràcies per acompanyar-nos i per aguantar fins al final. Hem començat amb un estàndard de jazz que es deia Afro Blue i seguim amb un tema de John Mayer molt bonic que es diu Stop This Train, que el disfruteu. Moltes gràcies. Aquest era Stop This Train. I seguim amb un tema que no necessita massa presentacions per dos motius. Un és que és molt conegut
i quan el sentiu el voldreu cantar amb nosaltres. I l'altre és que us explica el que tenim aquí dalt de l'escenari, que és només nosaltres tres. Just the three of us.